Entendre que tots som molt diversos, tots tenim capacitats diverses, i per tant aquest programa posa l'èmfasi en això, en com canviar la mirada que tots tenim sobre aquesta diversitat. Hoy presentaré estos cuadros. Los cuadros se llaman paisajes. Aquest quadre és l'escenari d'un teatre. Jo vaig escollir aquest quadre perquè representa la pel·lícula de Walt Disney. Què t'agrada més del quadre? M'agrada els colors, m'agrada com pinta, i jo estic feliç. Se va a pintar, se va a pintar